És qüestió de sentit comú. En quina autoritat se li diu ara a València i a Múrcia de que no se li pot donar aigua, no? O sigui, si s'obre la aixeta, el problema, que és el que dèiem a dir, el problema és que s'obre la aixeta. Una vegada s'obre la aixeta i s'assenta el precedent, passarà el mateix que va passar el mini transvasament, que tenia que ser una obra temporal i solidària.